Ferran Jaén, que és doctor en Ciències Econòmiques i Empresarials, i si les intentem agrupar, perquè ens faran fora de la sala. Sí, no, jo la primera qüestió és que em sembla que estem en un debat de part, vull dir, perquè com i per què va desaparèixer Caixa Manlleu, i podeu atacar el Banc d'Espanya, però a mi m'agradaria que la taula estigués la inspecció del Banc d'Espanya, per sentir la seva versió, perquè potser aleshores sí que veuríem clar com i per què va desaparèixer Caixa Manlleu, però potser heu pensat fer un altre debat d'aquí un parell de setmanes i així evitar confrontació. La meva pregunta és, vosaltres vau sortir a buscar 500 milions en el territori, que li doneu tanta importància al territori, però el territori no us va respondre, alguna cosa no funciona, alguna cosa no s'ha fet bé. Per tant, què creieu que no heu fet bé? A més d'aquesta informació que és magnífica, la de saber que van ser pressionats els empresaris per tal d'obtenir crèdits. En fi, no vull extendre'm, hi ha una altra informació que és una curiositat que potser podeu respondre, si és cert, com a mi se m'ha explicat, que un determinat persona que de l'equip del FROG que va rondar a Unim havia treballat a Banc Bilbao Vizcaya, al BBVA, i home, hi va fer els números i va dir, ep, que aquí hi ha negoci. No sé si això és confirmable o no, a mi m'han vingut de fons d'Unim, gràcies. Jo només un petit matís, la diferència és que el Banc d'Espanya s'ha explicat per activa i per passiva en moltes intervencions. El Guillem López Casasnovas, que és conseller del Banc d'Espanya, ha explicat molt bé i fins i tot ha dit que efectivament hi havia una manca de supervisió, això s'ha admès. En canvi, els ponents que tenim avui doncs, és la primera vegada doncs, que parlen públicament i s'expressen. No hi ha hagut cap intenció de no portar ningú per confrontar ni res, simplement és que la versió del Banc d'Espanya està molt clara, s'ha explicat moltíssimes vegades, i en canvi la d'ells doncs, era la primera oportunitat de parlar públicament. En quant a que vàrem sortir a buscar 500 milions del territori, no, o sigui, es va buscar finançament, però bàsicament finançament de bancs estrangers, del territori, hi havia gent disposada a entrar-hi, però tal com estaven les coses, van ser nosaltres mateixos, en aquells moments doncs, era el final de l'època que hi era jo, van ser nosaltres mateixos que vam decidir doncs, no complicar la situació i no ficar al mig d'aquesta embolata cap empresari ni cap particular que volgués aportar-hi. O sigui que no va ser l'empresariat que no s'hi posés bé, sinó que més aviat vam ser... I el tema del FROP i del BBVA, no sé, jo sé que hi ha un... O sigui, el FROP normalment el que ha fet fer fitxatges de prejubilats dels grans bancs i grans caixes, no? Em sembla que sí, que n'hi ha un que és del BBVA, ara no sé que hi hagi cap relació. Em permets? Sí, ràpidament, amb el senyor Ferran Jaén, jo no estic d'acord, el Banc d'Espanya sí que hi està present a la normativa que ha publicat, en tot el que ha publicat, jo crec que per això estem aquí, jo crec que el Banc d'Espanya sí que ha parlat i ha parlat molt clarament això.